Feia molts anys que Xavi Hernández no apareixia públicament en un acte en la seva ciutat natal. Ha estat aquest dimarts a la tarda quan l'entrenador del Futbol Club Barcelona s'ha deixat veure per Terrassa per participar en la taula rodona Terrassa al Món. Ha estat acompanyat per esportistes internacionals com la waterpolista Pili Peña, el nedador César Castro, la jugadora d'hoquei Clara Barba, l'aixecadora Montse Alcova, la futbolista Natàlia Scott i l'exfutbolista i actual director esportiu de la selecció espanyola Albert Luque. Com era de preveure, l'acte ha aixecat una gran expectació mediàtica. L'actualitat del Barça ha centrat la intervenció de Xavi, que ha respost la voluntat de Joan Laporta de renovar-lo. Té sort el Barça de tenir un president com ell, valent, amb personalitat i que va de cara. És una persona fiable. El Jan és una persona fiable, és molt amic meu i hi ha confiança. Però bé, primer els resultats, després ja parlarem. O sigui, no va de diners, això. Vull dir, no va d'anys de contracte. Primer resultats, després ja en parlarem. Tot i el bon moment que viu el Barça, primer en la Lliga i amb l'eliminatòria amb el Madrid, en la Copa ben encarrilada, el tècnic agarenc s'ha sincerat sobre els mals moments que ha viscut a la banqueta blaugrana. Els pitjors dies de la meva vida els he passat com a entrenador del Barça. No necessito res, jo. Jo tinc la vida organitzada, muntada, no necessito reconeixement. Per sort no necessito res a nivell econòmic. I a vegades ho penso, dic, compensa això? Però sóc molt del Barça. Luque tampoc ha defugit l'actualitat de la federació i la polèmica que s'ha generat al voltant de Jorge Vilda i les jugadores que han renunciat a la selecció. Realment el més important per un futbolista és un Mundial. Llavors hi ha jugadors molt importants que potser és l'últim Mundial. I amb aquests problemes que hem tingut, doncs, que la gent sap, jo espero que d'aquí al Mundial s'arreglin les coses, que anem amb la millor selecció possible, perquè jo crec que són candidats i possibles guanyadors en el Mundial aquest de Nova Zelanda i Austràlia. La taula rodona, conduïda pels periodistes Josep Cadalso i Carme Barceló, ha servit per confirmar la projecció de l'esport terrassenc a nivell mundial. Que ens sentim plenament orgullosos i orgulloses de ser terrassencs i terrassenques. Grans esportistes, esportistes que projecten la nostra ciutat, esportistes que porten el nom de Terrassa per tot el món, que tenen un gran palmarès a les seves esquenes i que, a més, i crec que avui ho han demostrat, són un exemple, no només com a esportistes, sinó com a persones, sobretot per aquests valors, no, tan importants que transmeten. Aquest acte ha estat el tret de sortida de la nova Casa de l'Esport.